un dia al despatx meu i em van trucar i em van dir escolta, vine que hem de començar a muntar això perquè hi havia hagut aquella dimissió recent i tot allò anava tot molt ràpid i em vaig anar a la reunió, vam començar a parlar, vam veure la manera de muntar-ho, en aquell moment es va fer una mica de coalició amb un altre grup de la Massana que històricament havíem sigut contrari, però finalment el que es buscava és de fer una candidatura i de tirar endavant I me'n recordo que van anar dient els noms i a l'últim nom se'n va mirar, tothom se'n va girar i se'n va mirar a mi i em van dir, escolta, tu ets l'únic aquí que pots posar aquí, pots entrar. Escolta, jo he acabat d'arribar, a mi que m'expliqueu, tu, escolta, jo deixeu-me aterrissar, no? No, em van posar allí. Primer els hi vaig dir que no, me'n vaig anar cap a casa, els hi vaig dir que no, i el meu pare, a la nit sé que em va agafar a sopar a taula i els dic que no, papa, m'expliquen a mi, no, escolta tu, és el favor, a la política hi has d'anar-hi quan et criden, a vegades, no quan tu vulguis anar. Potser algun dia hi voldràs anar-hi i no hi podràs anar-hi. Si ara et criden, vés-hi, veuràs el que hi ha i veuràs com és, i finalment, el que fas és servir pel país, escolta. I, finalment em van convèncer i vaig acabar anant-hi. I quan vam entrar, el que sí que teníem clar que s'havia de fer la Constitució. Nosaltres vam deixar de part totes les rancúnies, tot el que podia haver-hi de cara a uns i de cara als altres. Vam dir, escolta, deixem estar a part d'això, lo interessant d'aquest país és que assoleixi una Constitució i anirem a treballar per la Constitució. I això sí que ho vam tindre clar des del primer moment, tots quatre. Tots quatre ho teníem clar. Evidentment, teníem electorat d'una manera i electorat d'una altra, i això també, a vegades, l'electorat influïa molt. Ens vam trobar amb el cas de Sant Julià, que l'electorat els hi va ser molt potent, que després, si volem, en parlarem, Però a la Massana, quan em vam centrar en el seu moment, nosaltres vam anar per fer la Constitució, i aquí sí que ho teníem clar. Ens vam posar d'acord amb govern, hi havia govern, hi havia el govern que hi havia els cònsols en aquell moment potser no eren ben bé del mateix equip, però finalment vam dir, escolta, deixem d'estar de punyetes i anem aquí a treballar i anem a tirar endavant. I nosaltres, precisament, tot el que ens venia del comú de la Massana, nosaltres intentàvem tirar-ho endavant i posar-ho a vegades, companys que el cònsol o el segon cònsol, escolta, sobretot això, vigileu això, sobretot, quan es va fer la llei de transferències i competències als comuns, jo estava a la Comissió de Finances i, evidentment, vam tindre moltes xerrades. I sempre vam demanar què voleu, què és el que voleu, no ho volem així, o ho volem així. Vale, vinga, si vosaltres el comú ho voleu així. Va ser una època de molta feina, es va fer molta feina. O feies recursos a Perpinyà o recursos a la Seu. Depèn de com anava la cosa, feies a Perpinyà. Depèn de com anava la cosa, feies a la Seu. Allò era inacabable. La gent diuen, no, és que la justícia, que ha anat molt lenta, que va molt lenta. I abans com anava la justícia abans? Anava, però lenta, lentíssima. Jo recordo a casa meva viure pleits de 40 i 45 anys. T'imagines un pleit de 45 anys? Jo encara, mira, el van tancar el meu pare en vida meva, que encara que treballàvem junts, un pleit de 45 anys. El van tancar. Imagina't tu, 45 anys. I diuen, no, és que la justícia abans era molt més ràpida. Potser sí que el dia a dia era més ràpid, però quan tu tenies un pleit, el pleit durava dies, Potser anys, amb aquests 45 anys, perquè llavors, quan no li anava bé, que s'anava a Perpinyà, feien recurs a la Seu. Llavors resulta que, clar, això era... Aviam, potser va funcionar molt bé fins a primers de segle, però després se'ls hi va fer feixuc. Se'ls hi feia feixuc, se'ls hi veia que... Per part del Principat francès, ja us ho dic jo, que es van treure un mort de sobre. Jo vaig veure tres intents de trencar la Constitució. L'últim va ser aquest que em vam dir, la famosa nit dels cuchillos largos o ganivets o això. Però hi va haver-hi dos intents abans, hi va haver-hi l'intent quan va fer la carta, aquella carta pastoral va ser una carta que va caure com una gota freda. Me'n recordo que a la Massana, clar, la gent que eren pro-episcopal, perquè també teníem votants que eren pro-episcopal,
I la Massana sempre havia sigut més pro-episcopal que pro-copista francès, no? Per almenys en general tots els votants. I clar, et diuen, escolta, que el bisbe, que això, que veieu, que el bisbe, que no està d'acord. Bueno, clar, els hi explicàvem, intentàvem explicar, i aquí, doncs, aquí ens va fer una mica de mal. I la primera vegada, el primer intent que va ser d'això va ser quan van publicar, me'n recordo que van publicar la Constitució Mundial d'Andorra. Tota la Constitució, clar. Els propis consellers no la teníem. Hi havia consellers que no la teníem, clar, vam quedar sorpresos. Allò ens va ajudar. Allò ens va ajudar. La gent van llegir la Constitució, escolta, perfecte, hòstia, sí, ens va. Allò ens va ajudar. No, va ser una cosa que, mira, que ens van pensar que sortiria al revés i no, la gent ho van acceptar bé. A més, la comentaven, escolta, aquell article, allò, l'altre, no sé què. Bueno, escolta, bé, no, va anar bé. Jo penso que és potser la que més en vam encertar, la llei electoral. La llei electoral, finalment, la Massana, tots sabíem que hi havia aquesta part de diguéssim, de la part, la proporcional nacional, que, bueno, si hagués sigut total no hagués passat, això segur, però fent-ho com es va fer va passar molt bé. I a més hi estàvem d'acord, perquè vull dir, sabíem tots que finalment aquesta proporcional nacional hi havia de ser-hi. Finalment, aquí es va buscar una solució molt confortable. Una part és territori i l'altra part és proporcional. Això vol dir que tens entre el Senat i el Congrés, no? Que ho tens tot junt, no? Vull dir que penso que va ser una fórmula que ha funcionat molt bé. I que precisament també porta que a nivell comunal porta que les majories simples aquestes són majories que finalment arriben a portar un comú endavant perquè amb una majoria simple com la que s'està governant ara, els comuns durant 4 anys fan la seva feina. T'agradarà o no t'agradarà, ho hauràs perdut o hauràs guanyat. Per exemple, nosaltres a la Massana hem perdut 2 vegades per un vot. Per un vot, 2 vegades. I passar de tindre 10 consellers a passar de tindre 2. Això ha passat així, això ha sigut així. Què vol dir això? Vol dir que quan algú ha guanyat ha tingut la majoria per poder tirar endavant totes les seves opcions i totes les seves idees. I això és important, perquè ho estem veient a fora dels nostres països veïns, que no s'entenen, que no arriben amb majories, que aquestes majories sempre són majories simples i acaben amb dimissions. Vull dir, a nivell de comuns, jo penso que es va encertar. És veritat que hi ha gent que troben a faltar la quiniela, aquella quiniela que hi havia, que tu podies agafar amb una llista i fer creus, i de dir, mira, aviam, a mi m'agrada aquest, però aquell no m'agrada, i l'altre. Bueno, la quiniela, clar, la quiniela la van trobar a faltar molta gent que inclús van deixar de votar, perquè hi ha hagut gent que no els va agradar i que van deixar de votar. Gent que van dir, escolta, jo si no puc triar-me aquí la gent, no m'interessa, perquè mira, aquí m'hi porten aquest partit i resulta que el tercer no m'agrada, i el cinquè no m'agrada, i no sé què. Per exemple, jo vaig ser de l'última fornada que vam votar amb quiniela, i vaig tindre més vots de la Massana. Recordo que és el que en vaig tindre més. Era el més jove, era el més cadell, era el que no m'havia posat mai en política, doncs vaig tindre la majoria de vots. I clar, després ja no va ser així. Després del 93 ja va ser amb llistes tancades. I això sí que la gent ho han trobat a faltar. Encara n'hi ha ara gent que em diuen que encara s'hi hauria de tornar. Per almenys a les comunals, i inclús a les nacionals em diuen, s'hi hauria de tornar. Bueno, no ho sé. Passat el temps jo penso que primerament els companys de Sant Julià, que van ser els que ens portaven la batuta amb aquest tema, i no tots, però jo penso que això va ser perquè ells, el seu electorat, els hi va demanar. El seu electorat els hi va demanar, i ells havien de fer pel seu electorat. I jo els vaig entendre, però clar, no ho podíem acceptar. És que era una cosa inacceptable, no hagués entès ningú, no hagués entès de poder posposar aquest tema, no era evidentment, i finalment també van acabar votant igualment. Però sí que me'n recordo, molts nervis. Jo, de Sant Julià, tenia companys que a mi em diuen, escolta, jo no ho veiem gens de clar, el que ens estan dient, el que ens estan forçant de fer no ens agrada, però hem de vindre aquí, us ho hem de dir-ho,
I us hem de dir que nosaltres voldríem fer això. Ens vam dir, escolta, no pot ser, això no porta així, això no porta enlloc. Vull dir, què és el que vindrà després d'això? Els demanàvem, bueno, i què fem? I l'endemà què fem? Què fem l'endemà? De la part episcopal, després de la Constitució, de 3 persones que portaven la part episcopal, de 2 em van deixar de saludar. Hi ha 2 persones que em van deixar de saludar. De 3, l'altra no. L'altra sempre havíem tingut i encara ara tenim molt bona harmonia. Però 2, a mi personalment em van deixar de saludar. I no hi estava la Constituent, Imagina't tu si hi havia l'ambient enrarit. Hi havia l'ambient molt enrarit. El copríncep Martí Alanís va ser un home d'estat. Ell va exposar el que volia exposar. Jo me'n recordo que va fer una carta pastoral. No sé si va fer una carta pastoral o va ser una carta que van publicar en un dels diaris que hi havia abans a Andorra, que va caure com una gota freda, perquè, clar, la gent que eren pro-episcopal, clar, van veure que el bisbe no hi estava d'acord amb la manera que es feia la Constitució i com s'encarava. Però reconec després que l'home que ho va posar al final de la carta, me'n recordo que va dir, si així els andorrans ho voteu, així ho tindreu. Volent dir, escolta, si finalment ho voleu, jo ho acataré les vostres decisions. Va ser després un home d'estat, va ser un home que va acatar la Constitució al 100% i la va acollir i va continuar amb els seus serveis i amb la seva manera de fer, i va ser un excel·lentíssim senyor, va ser un excel·lentíssim copríncep. Evidentment, no estava d'acord com es feia, Van viure èpoques, per exemple, me'n recordo que el setembre anterior, el setembre del 92, la carta del copríncep Mitterrand, que va fer a Sindicatura i que va fer aquí al Consell, que per exemple me'n recordaré tota la vida, el quin ara és actual membre del Consell del Tribunal Constitucional, el senyor Ives Colé. Mira, la va llegir d'aquella cantonada. No sé si aquesta cantonada la va llegir. Va llegir el que va dir, el que li ve de la carta que portava del copríncep Mitterrand. I clar, va ser una carta clara. Va dir, o us poseu d'acord, o jo portaré aquí a votar una Constitució republicana i s'haurà acabat el problema. La portaré a votar al poble i si el poble la vota, jo ja me n'hauré sortit. Aquí va ser, veritablement, ens van ajudar. El copríncep francès tenia clar que s'havia de fer una Constitució per Andorra i aquí ens van ajudar molt. Ens van ajudar abans i després, perquè també no tothom diu el que va passar, però després quan es van a l'ONU no era gens ben clar que ens acceptessin com a país. No era gens ben clar. No tenia clar ningú i podia passar de tot. I gràcies a l'informe que va fer la República Francesa, en aquell moment va ser un informe pragmàtic, un informe detallat de tot el que havia sigut Andorra amb tota la seva història. I això va ser que, gràcies a aquest informe i gràcies a l'empenta de la República Francesa i de l'estat francès, que Andorra va poder ser escollida com a nou membre de l'ONU. I això no hi ha molta gent que ho hagi dit. Per la part francesa, el dia que es va votar la Constitució, es van treure un pes de sobre. Segur que el parc episcopal no ho connecten, però la part francesa es van treure un pes de sobre. Gent a mi em va dir, ens hem tret un pes de sobre. Ja no sabíem com gestionar el tema Andorra. No sabíem com gestionar-lo. Jo recordo de quan van votar la Constitució, moltes mestresses de casa, moltes dones, moltes padrines, més que els padrins, padrines, dones de casa i la joventut. La joventut, que en aquell moment formava part de la joventut, no sé, hi havia jo me'n recordo, a casa meva, la meva mare mateix, ho tenia clar, és un tema que ho tenia clar. Moltes padrines de casa les veies i dius, escolta, què fareu, senyora? Jo vota que sí, perquè això hem de tirar endavant, perquè això no... Bueno, veien una manera d'evolucionar molt més ràpid que això. En canvi, els padrins, els homes, ho veien d'una altra manera. Jo, per exemple, recordo que em diuen molta gent, en aquell moment, homes, ens diuen, escolta,
A mi em preocupa que els andorrans no ens sabrem governar. Hosti, em preocupa això. Hosti, per què em preocupa això? Doncs em preocupa que no ens sabrem governar. Que aquí acabarem, ja veus com ha anat aquests últims anys el govern, que sempre hi ha hagut dimissions, i em preocupa que això de la justícia, que ho agafarem nosaltres, que aquí això no ens sabrem governar, que serem ingovernables, que acabarem aquí amb una guerra civil. Home, home, això no pot ser. Pues sí, veia això. Veia que la gent gran els hi costava... Però els homes, les dones no, els homes. Veien aquest parer. Bueno, després va anar com va anar, Es va fer molta feina. Jo me n'en recordo, jo estava a 3 o 4 comissions, finances, educació, comerç i indústria, agricultura. Per exemple, finances, es va fer una feinada, finances es va fer l'INAF, es va fer el tracte entre el Consell, el Comú i Govern pel tema de la financiació dels comuns, que encara dura ara. Es va fer, es va crear l'INAF, ja ho he dit abans, molt treball, molta feina. Jo recordo que finances ens ocupava pràcticament tots els dies de la setmana. Totes les tardes, comissions seguides. Es va fer el tractat aquest, la llei d'ordenació del sistema financer. Aquí també va haver-hi bastant de soroll. Clar, els bancs estaven reticents, és normal. Els bancs havien viscut una època gloriosa i, clar, quan l'Estat va començar a imposar les lleis aquestes, estaven reticents, eren reticents. I me'n recordo que hi havia reunions que tallaves l'ambient amb un ganivet, com si el tallaves, perquè, evidentment, eren situacions que hi havia un canvi, i s'havia de fer, i s'havia de començar a progressar amb això, no? De finances, el que recordo més feixuc va ser el tema de la CAS. Allà ens va explotar el tema de la CAS, que precisament va explotar quan el president, en aquest cas el director de la CAS, era un company nostre de la Massana, encara que fos a l'oposició, era un candidat que s'havia presentat i era un company de la Massana. Recordo que clar, ja feia 2 o 3 anys que el Consell ja no li aprovaven els comptes a la CAS. I allà ens va explotar tot, allà va ser el moment que la Fiscalia finalment va prendre part i va tindre que actuar amb aquest tema. Aquí, en aquest cas, me'n recordo feixuc, distès, amb molta... O sigui, clar, quan cridàvem els del Consell de la CAS que vinguessin aquí a la comissió i havíem de parlar amb ells, clar, la cosa estava molt forta, Vull dir que eren cares llargues, discussions, com té punys sobre la taula... Aquest sí que el vaig viure... Aquí vaig fer un màster, Us ho vaig dir que amb el tema d'auditories, això, aquí vam fer tothom vam fer un màster. Aquí no ens en vam escapar ningú, Però, eren situacions que vam viure, Vam anar a visitar els bancs, tant el banc francès, la banca de França, i després vam anar a visitar el Banc d'Espanya. I amb el Banc d'Espanya me'n recordo que vam arribar allí, els vam exposar el que volíem fer i on volíem anar, i me'n recordo bé que el president del Banc d'Espanya ens va dir que sapigueu que tots els bancs espanyols que hi haurà a Andorra hauran de marxar. Ens vam quedar, ens vam dir, escolteu, què esteu, digueu, que marxi? No. Diu, vosaltres esteu regulant això, però nosaltres també volem, hi haurà aquest fet que tots els bancs espanyols hauran de marxar d'Andorra. I evidentment van marxar tots d'Andorra. I no s'ho creien la gent, Vull dir, quan ho vam dir-ho, que nosaltres, per exemple, ho vaig dir-ho, amb gent que estaven a la banca, que els coneixia, dic, hosti, que ens han dit això, això no pot ser, que ho sapigueu, que ens han dit això. I sí, els pròxims anys van marxar d'Andorra. Clar, això ja va començar a fer un fet important, que clar, va haver un canvi de banca important al país. Però tot s'ha superat i tot ha anat endavant. Vull dir, finalment, les regulacions hi han de caure, sempre havien d'arribar-hi, no podia estar així. A mi no em va agradar la llei de nacionalitat
perquè no recordo bé, perquè també aquestes coses canvien molt. El que tu en aquell moment pots defensar una cosa, després és contraproduent, no? I sempre ho hem vist en moltes lleis, i amb la de nacionalitat també, però en aquell moment es va fer la llei de nacionalitat tot just havent fet la Constitució, i es va... Una de les coses de la llei de nacionalitat que hi vaig estar d'acord és que van fer andorrans a tota la gent que van néixer abans dels anys 60 podien ser andorrans. I nosaltres vam dir, com és que voleu fer aquest article de la llei que feu tots els 15 han arribat abans dels anys 60 i no després dels anys 60. Quin sentit tenia de fer uns i després els altres? I després és que tampoc no hi havia una llei d'immigració en aquell moment. I al no haver-hi la llei d'immigració, evidentment, això era un problema. Després també l'articulat de la Constitució jo no hi estava d'acord. Jo no estava d'acord amb l'articulat de la Constitució. Jo entenia que molta gent d'Andorra, que abans van tindre que marxar a treballar fora d'Andorra perquè a Andorra no hi havia per viure i la gent havien d'agafar aquella nacionalitat d'on anaven a treballar del país destí, fossin a Espanya o fossin a França. Clar, aquesta gent, si no agafaven aquella nacionalitat, els hi era molt difícil treballar, els hi era molt difícil tirar endavant els seus negocis o el que fos, no? I això comportava que aquesta gent, després, quan arribaven aquí a Andorra, resulta que, clar, que com que la Constitució marcava que només hi podia haver una nacionalitat, clar, aquesta gent diuen, escolta, jo m'he tingut d'anar del meu país per anar a treballar fora, he tingut d'adquirir la nacionalitat de destí per poder treballar i per poder-me desenvolupar, i ara resulta que quan me'n vull retirar i me'n vinc a Andorra, em diuen que he de renunciar a quina nacionalitat? Si és la quina m'ha ajudat, o és la quina m'ha fet. I clar, això va ser... Aquí va haver-hi molta polèmica, hi va haver-hi molta discussió. Jo també entenc, perquè es va fer d'una sola nacionalitat, també ho entenc. Però, clar, quan fas una llei d'aquestes o quan apliques en una Constitució un article d'aquests, sempre hi ha parts de l'article que fan mal a una sèrie de gent que no hauria de ser així, que no hauria de ser així. Ho entenc, perquè es va acatar, però jo no la... Bueno, finalment, la Constitució la vam votar i la vam votar com si res, vull dir que va ser un tema que eren articles o coses de la Constitució que a la gent no ens agradava, però un dia uns anaven per una manera i els altres anaven per una altra. És que penseu que abans la gent venien aquí, posaven aquí, i la gent cridava. Ara tenen uns consells, que quan veig aquests consells, tranquils, tots amb bones paraules, i pot haver-hi una mica d'allò, però veus tranquil·litat. Si veus algú que va visitar el Consell, aquí la gent cridava, Aquí la gent picaven de peus a terra, No, esclar, tu estaves aquí, tenies això ple, la gent quan et cridaven, escolta, això aquí feia impacte, Bueno, finalment ho va fer possible la bona avinença que teníem amb els companys. No hi havia partits. Tu anaves a les comissions, no hi havia partits. No era un partit blanc, negre o rosa o verd. Eren gent que estaven allà i que diuen, va, vinga, s'ha de fer aquesta llei, s'ha de regular això, s'ha de tirar per aquí, s'ha d'arreglar per allà. Vull dir, no hi havia partits. Jo penso que va ser l'única època, a part de l'anterior, que tampoc no hi havia partits, va ser una època que es va dir que la gent anàvem tots a la una. Uns ho veien d'una manera, els altres ho veien d'una altra, feien les seves manifestacions, feien les seves constàncies de acte, però finalment, si després ho perdies. A part de les lleis que es van fer, amb el tema de la Constituent i de la Constitució, jo recordo que vam fer debats importants sobre el tema de les votacions, sobre el tema dels drets de les persones, sobre el tema dels quarts, me'n recordo en aquell moment la Massana, Ordino i alguna altra... Defensaven els quarts, clar, els quarts. Les altres parròquies no en tenien. Els quarts diuen, escolta, això ha passat a la història, nosaltres fem la nostra constància en acte, nosaltres diguem el que pensem, després a les votacions el qui guanyava i el qui perdia. Però el que va fer que vam avançar molt és que no hi havia partits, era un sol color, anàvem en una sola línia, dèiem tothom el que pensàvem, exposàvem, però després qui feia la majoria votava.